Segur que alguna vegada vos heu plantejat què haguera passat si no m'haguera casat? O què seria de mi si no haguera estudiat aquesta carrera? En psicologia anomenarem aquest concepte pensament contrafàctic. Però a què ens referim exactament amb aquest? El pensament contrafàctic consisteix en pensar com haguera sigut una determinada situació si haguérem actuat d'una altra manera. I aquest és el tema del que tractarà el nostre treball. Per a realitzar-lo, gràcies a internet, hem pogut accedir a diferents documents, com per exemple la tesi doctoral de Susana Segura, que ens ha ajudat a construir gran part del cos teòric del pensament. També hem utilitzat alguns articles com les diferències entre els condicionals fàctics i contrafàctics de la Universitat de Santiago de Chile, contrafàctics i judicis causals de Giovanni Battista i aproximació semàntica del contrafactual de Manuel de Vega. De manera semblant, hem utilitzat com a referència alguns llibres, com El pensament lateral i aprenentatge de Julio César Arboleda i Què és la història teòrica de José Carlos Bermejo. En els annexes també hem ficat alguns documentals disponibles a YouTube que utilitzen el raonament contrafàctic per a la seva elaboració i que ens serveixen d'exemple. A més, en els annexos també s'han afegit pel·lícules i sèries que estan relacionades amb aquest concepte, com podria ser Qüestió de temps i El curiós cas de Benjamin Button. Una vegada exposada aquesta part, podem parlar de quina aplicabilitat en la psicologia té aquest raonament. Una de les principals funcions és que ens permet aprendre dels errors. Posem, per exemple, un xiquet que suspèn un examen per no haver estudiat. Mitjançant el raonament contrafàctic, pensa que si haguera aplicat més en estudiar, haguera aprovat. D'aquesta manera, el xiquet aprendrà i a la pròxima estudiarà, i per tant, l'aprovarà. Aquesta funció, que s'anomena preparativa, pot tindre molta relació a la psicologia aplicant-lo a la resolució de problemes. Per altra banda, tenim la funció emocional. Aquest pensament pot augmentar els sentiments de culpa en la persona o pot permetre reivindicar l'autovalia o la capacitat personal. Posem per exemple un corredor que ha quedat en tercera posició en una carrera. Podria sentir-se mal per haver quedat en últim lloc, però mitjançant el raonament contrafàctic pensa que haguera pogut ser molt pitjor i quedar-se sense medalla. Per tant, se sentirà millor. Aquest fenomen l'anomenem autoreafirmar-se. Els pensaments també poden generar emocions desadaptatives. Per exemple, quan es mor algú, mitjançant raonaments contrafàctics, augmentem el nostre sentiment de culpa i responsabilitat sobre el succeït. Això, a la llarga, pot generar un procés de dol patològic. Com a reflexió final, hem de dir que gràcies al treball hem aconseguit profunditzar més en el concepte de raonament contrafàctic, que forma part del nostre dia a dia, i que, gràcies al mateix, hem pogut aplicar aquest tipus de pensament tant a la teoria com a la pràctica psicològica.